You4Me, You4Me You Mobile, You4Me Online. Estem connectats. Truca per estar amb els teus amics, amb la teva parella. Truca, queda't, puja, baixa i viu com tu vulguis. Posa't en marxa. Truca i queda per sortir aquesta nit o aquest cap de setmana. Val la pena quedar amb la teva gent i viure els moments junts al millor de tots els llocs de la nostra ciutat, al nostre poble, perquè t'has de connectar i quedar i viure a la vida al costat de les persones que més estimes. És el teu temps, You4Me ara, en el teu telèfon mòbil. Amb bones noies, amb bons nois, amb els teus amics. You4Me, You4Me You Mobile. Per recórrer en aquesta vida cal començar des de baix, potser des de zero, i seguir el camí. Viu el teu moment i gaudeix sense presses de tot el que la vida et pugui anar oferint.